El CAC 7 Balonmano Granollers B ha acabat molt bé l'any imposant-se amb solvència al Banyoles 32-24 en un partit en què els blancs i blaus van premer l'accelerador en el moment oportú per agafar una renda suficient per marxar de vacances amb els deures fets. Hem sortit una mica adormits i ens ha costat entrar al partit, però penso que una vegada hem agafat l'avantatge de 5-6 gols, l'hem sabut mantenir. El canvi d'ubicació al pavelló de Can Bassa no afecta gens ni mica la bona inèrcia del conjunt granollerí. Els primers minuts de desconcert en què el conjunt gironí va sorprendre van ser contrarrestats ràpidament per un Granollers B disposat a trencar el partit el més aviat possible, amb jugades elaborades i ràpides transicions al contraatac. Tot això, sumat a la intensa defensa i les aturades de Pol Varela, van facilitar que els de Sergio Pozo a poc anessin agafant avantatge fins a arribar amb 6 gols de diferència al descans. Bueno, sí, clar, el més important era que poguéssim estar còmodes en defensa i que després poguéssim sortir al contraatac. Llavors, en atac ja, jugant el nostre joc, trobar situacions clares de gol, i al final és quan hem pogut trencar el partit. A la represa, els granollerins van posar la directa a velocitat de creuer i va entrar en joc Miquel Flores amb 8 dianes en total. La renda es va anar ampliant gràcies a l'efectivitat i joc col·lectiu del jove equip granollerí i la intensa defensa que va dificultar les aproximacions del Banyoles. El partit a l'equador de la segona meitat estava dat i beneït, deixant en una situació favorable el conjunt blanquiblau. El CAC 7 Balonmano Granollers B enllaça una ratxa de 4 partits sense perdre i es situa tercer a la taula amb 22 punts. El proper compromís el jugarà davant un rival directe a la classificació, l'OAR Gràcia.